Hola, soc Helena Teixidor, directora de Dinapsis Catalunya. Dinapsis és la xarxa de hubs de transformació digital d'Agbar per la gestió de l'aigua, la salut ambiental i la transició ecològica dels municipis. Des d'aquí, despleguem serveis digitals per contribuir al desenvolupament de ciutats més intel·ligents, més resilients i més verdes. A Agbar som referents en la gestió de l'aigua i els recursos naturals a Catalunya, a Espanya i Llatinoamèrica, on treballem dia a dia per garantir el proveïment d'aigua a més de 37 milions de persones. El nostre propòsit és millorar el futur de les persones i les societats, gestionant l'aigua i els recursos naturals de manera sostenible, amb la innovació, el coneixement i les aliances al capdavant de la nostra estratègia. Conscients de la realitat de liderar un canvi profund i sistèmic en la gestió del cicle de l'aigua per combatre l'escassetat hídrica i el canvi climàtic, a Agbar hem desplegat els centres Dinapsis, on la intel·ligència artificial connecta amb l'experiència humana per eficientar els nostres processos. Per a Agbar, els criteris ESG formen part del nostre model de gestió i implica contribuir a generar valor compartit per a tots els nostres grups d'interès. També a innovar en els nostres processos i operacions, així com en la nostra oferta de productes i serveis, segons els criteris de desenvolupament sostenible, i incorporar els fonaments de l'economia circular al nostre model de negoci, amb l'impuls de l'aigua regenerada i l'energia renovable, a partir de la valorització energètica del biogàs. A Agbar estem a l'avantguarda en innovació. Cetaqua, el nostre centre tecnològic de l'aigua, és un referent en l'aplicació i la transferència del coneixement científic, al món de l'aigua i del medi ambient. Sabem que comptar amb talent implica estar en disposició d'assolir aquest propòsit que ens mou i d'afrontar els desafiaments mediambientals i socials. Per aquest motiu, atraiem i desenvolupem els millors professionals. Promovem la formació i el seu desenvolupament, així com la seva mobilitat. I generem un marc de relacions laborals que respecta el principi d'igualtat d'oportunitats i promou un entorn de treball segur i saludable. És per això que l'ENGIHAC és per nosaltres una cita que va més enllà d'una trobada acadèmica. És una crida a l'acció. Junts podem reimaginar com produïm, consumim i preservem el nostre entorn. En nom de tot l'equip d'Agbar, us desitgem molta sort en l'ENGIHAC.